Bé, doncs un partit complet, agradable de veure. Espero que tothom hagi vist el mateix que jo en aquest sentit, perquè això d'agradable ja seria més de cara a la gent, que s'ho passi bé. Diguem, el que costa aconseguir a vegades és que quan hi ha una competició que tothom considera principal, doncs es desvirtuïn una miqueta els objectius i doncs és molt bo per nosaltres que anem a màxims en totes les competicions, en tots els partits, que anem a recuperant jugadors. Ha sigut un molt difícil estar durant un mes i mig només que jugant amb jugadors de la posició 5 en l'interior, amb tot el que implica defensivament i ofensivament, d'espais, que no són només el triplet que et tirarà a la 4, és l'amenaça perquè la Rebecca Garner, la Vinta, troben els passadissos, la Laia Flores, la Laia Palau, doncs el punt d'oxigenació, que el bàsquet modern ha anat en aquest camí, diguem, no? de que el 4 és tan important. Nosaltres ho hem anat patint molt, portant el millor que hem pogut, i hi ha un punt en el qual allà naufraguem per aquest i per algun altre motiu, i bo que hàgim reaccionat també tant a Esquio com avui. És un partit que no vaig analitzar quasi bé, diguem, només vaig demanar excuses. Procuro sempre que el que dic sumi. Val? Llavors, per exemple, entrenar amb 8, que nosaltres va ser el dia anterior, si ho dic aquell dia sembla una excusa, però no hagués canviat gaire de molts altres dies nostres, diguem. Val? Ha sigut una situació que probablement faré algun article, el punt o alguna cosa així, per acabar d'explicar, perquè ara acabo de posar un mini exemple, val? I semblaria ja, oh, s'està excusant. No, no, nosaltres aquest tema de jugar amb dos cincs, que a més jugaven contra dos cincs o contra un cinc i un preparador físic, un cinc i la delegada que ens venia a ajudar, o contra ningú i fèiem un 4x4, val? Això ha sigut un mes i mig nostre, doncs, i això, si puc, ho posaré negre sobre blanc, l'antiga manera, diguem, perquè en tuit us sembla que t'estàs excusant. Per altra banda, vam estar una mica sense cames, jo crec que des de molt aviat, i bé, doncs, encara estem construint molts dels mecanismes que amb unes circumstàncies així, tot i així, et permeten treure d'on sigui, diguem, doncs això no vàrem ser capaços. Per altra banda, no ve d'una nit a un dia, tota l'altra feina, la feina de contraatac, la feina de rebotejar bé, doncs a la que hem rebut un 4, que no acaba d'arribar, diguem, no? O sigui, que ja porta dos o tres dies a nosaltres, que ja sap, clar, quan dic, oh, com hem entrenat, clar, una altra persona nova a la qual, para, espera, no, ara et diré, fes, no, torna a parar, perquè estem fent això just el dia abans del Sopron, just el dia abans de Logroño, perquè a més havien de descansar, perquè les estem matant, diguem, a les jugadores. Llavors, bé, doncs tot això està en la salsa, dir-ho a Logroño, doncs dius, ostres, jo com a aficionat em semblaria que algú s'està excusant, la crítica és lliure, normalment és molt respectuosa en el sentit del faltar, per dir-ho d'alguna manera, doncs, el qui sigui d'estraler, doncs, com jo sóc amb el Barça de futbol, o jo sóc amb la penya, o jo sóc amb ple de coses, no? I ja està, i content de que es vegin les coses, sempre preocupat perquè les rotacions, diguem, sempre falta una miqueta, hi ha un moment que amb la Laura estem allà, no, traiem aquest, no, traiem aquesta, no, la, sí, vale, la traiem, però és que no, és que l'altre acaba de seure, i sempre estem així, i ara encara una mica oxigenats amb una de més des de fa 3 o 4 jornades. C10 els entrenaments, C10 és meravellós, ha sigut ara
just abans d'esquio. Tenim dos entrenaments en els quals l'Astuc encara no pot, perquè no pot, perquè és una noia que té unes circumstàncies molt particulars, però va arribar a col·laborar i vam arribar per un moment a poder donar rotació. Nosaltres moltes vegades, per coses que no es, que costa d'explicar bé, diguem, no arribem a aquesta xifra màgica. No, és un tema purament mèdic, és un, suposo que us ho han explicat bé, és un tema que el descans busca diguem que soldi el lligament i estaria més o menys a la frontera del plantejar-se el poder jugar. Diguem, tot l'altre està perfecte i no només perfecte, sinó que s'està fent, l'Àlex, el preparador físic, està fent una feina amb ella, doncs justament de manteniment, perquè tot l'altre està, i fins i tot tirant, perquè no és la mà de tir, és l'altra, amb fèrula i així, i es tracta de que justament amb una fèrula una miqueta més acondicionada, més ben mesurada, jo diria que van demà, si no estic errat, i veure que ella s'hi trobi també.